saber el que fan els altres dins d'un mateix sector, perquè així podem intercanviar coneixement, experiències, com deies, bones pràctiques i fins i tot també co-crear o co-dissenyar projectes junts, com a diferents punts de la xarxa. Com a idees principals, el que em queda és que als punts TICs hem d'evolucionar per adaptar-nos als nous reptes que ens venen tant de la tecnologia com les necessitats d'innovació social. I aquests espais han de donar lloc a que diferents entitats o diferents projectes de ciutat i de l'entorn que es puguin trobar i que el punt TIC sigui un element facilitador de posar en pràctica aquests nous reptes. La primera idea seria que els dinamitzadors, connectors digitals, som innovadors i per tant intraemprenedors. Moltes de les estratègies, eines, metodologies que utilitzem amb els usuaris haurien de ser d'aquesta filosofia, no? Del d'ajudar la gent a transformar idees en projectes. I la segona seria que portem molts anys parlant d'eines digitals, tecnologia en definitiva, i cada vegada hem de parlar més de maneres de fer, de metodologies que acompanyin aquestes eines. Aquesta xarxa de punts TIC és fonamental per construir un sistema d'innovació universal, per obrir la innovació, no, amb aquest concepte de quatre hèlixs que ha sortit molt en aquesta jornada, i incorporar-hi la ciutadania. Per mi, que els punts TIC s'apropin a la identitat del que són els laboratoris ciutadans és molt important.